El Fons Valencià per la Solidaritat, l'entitat que suma l'esforç i recursos de 118 ajuntaments i 9 mancomunitats de la Comunitat Valenciana amb els objectius d'erradicar la pobresa i construir igualtats d'oportunitats, ha celebrat la seva Assemblea General Ordinària de l'any 2021 al Centre Cultural de Xàtiva. A la mateixa han participat la Junta Executiva del Fons, encapçalada per Álvaro Escorihuela, president de l'entitat, així com regidors i regidores i presidents i presidentes representants dels ajuntaments i mancomunitats membres a l'Organització Municipalista per la Solidaritat. A més, l'Assemblea del Fons ha comptat amb la participació de Rosa Pérez, consellera de Participació, Transparència, Cooperació i Qualitat Democràtica de la Generalitat Valenciana, Txelo Angulo, directora general de Cooperació Internacional al Desenvolupament de la Generalitat, i Roger Cerdà, alcalde de Xàtiva. Durant l'assemblea, entre altres, s'han ratificat les altes de 8 nous ajuntaments socis i s'han aprovat el balanç i memòria de gestió de l'any 2020 i el programa d'activitats de 2021, el qual compta amb 7 projectes de cooperació internacional al desenvolupament a executar als països del sud de Bolívia i l'Equador, i amb 4 projectes d'educació per al desenvolupament i la ciutadania global, amb els quals es pretén sensibilitzar a la població valenciana al voltant d'un desenvolupament humà just, equitatiu i sostenible.